De tant en tant, el Club de Lectura d'aquest dijous a la Biblioteca Josep Soler Vidal va tenir un al·licient especial, la presència de l'autora del llibre que s'havia llegit. En aquesta ocasió, un dels noms més importants de la literatura catalana actual, Maria Barbal, que va venir a parlar de la novel·la Bella edat, però també de tota la seva creació. Un contacte que l'escriptora no defuig i que fins i tot gaudeix. És una bona experiència perquè és un diàleg sobre alguna cosa realment per tu acabada, però que pel lector queda oberta i per tant et pot posar qüestions que no havies ni previst ni pensat prèviament. Bella edat, publicada el 2003, és una novel·la que parla de la bellesa, amb B alta, i també del pas del temps i de la inevitable bellesa, amb B baixa. Va ser el centre de la xerrada en Barbal, però també hi van sorgir altres llibres com Càmfora o la primera i fonamental obra, Pedra de Tartera, publicada ara ja fa 30 anys. He anat fent-me gran, ho deixarem així, i doncs els llibres d'alguna manera també han sorgit de d'altres moments, de d'altres estímuls. Jo penso que sempre s'és fidel a uns temes determinats i alhora hi ha nous arguments, podríem dir, no? Aquell va ser un llibre molt especial per mi i ara fa 30 anys em costa de creure. I aquesta és la realitat. Barbal va publicar fa poc més d'un any En la pell d'un altre, que ens parla de la impostura. Ara tot just ha començat a treballar en una nova novel·la. Una feina, la d'escriure, que es pren amb calma i sense una total disciplina. La vida no em deixa de ser metòdica, però quan tinc algun argument així una mica rumiat, doncs intento estructurar mínimament la història i després portar-la a terme mitjançant l'escriptura. Això, esclar, no sempre té el mateix ritme, té alts i baixos, doncs, dies molt fluïts i altres que has de deixar passar el temps, però tot hi fa un procés que pot acabar sent positiu. La visita de Maria Barbal és una de les moltes propostes de la biblioteca que té un mes d'octubre atapeït d'activitats. La propera ben destacada, la visita de Nàdia Gulam i la projecció del documental sobre la seva història en el marc del Gabamont.